I estàs així per una xica? Quina és la que t'ha robat el cor? Carmesina, tinc quasi una foto seua. Ella em pot donar la vida o la mort. Digues-li que tinga pietat. I estos pares ho aprovaran? Mira que és un simple empleat de la família. Ni casa la viuda esta, qui millor? Clar, tia, tu fes casa plaer de ma vida. Si saps que eres temes del cor, com ell, ningú. Mai hauria pensat que en aquesta discoteca hi hauria tanta meravella. Sigues ambiciosa amb ella, com ho eres pels negocis. Et casaràs amb qui ens convinga. No pense deixar caure el meu imperi ni les meves empreses.